Preàmbul, comencem. És una taula rodona molt completa amb perfils molt diferents per a parlar del mateix tema, que és xarxes socials, joventut valencià, què tenim, què volem, què està passant i què pot arribar a passar. Michel ja ens ha presentat, diguéssim, que hi ha productors de contingut, consumidors de contingut, són els que pensen el contingut, llavors intentaré anar molt per feina. Sí que us aviso que és una taula rodona d'una hora, que pareix molt de temps, però amb 5 persones, que a més són 5 persones que són professionals de xerrar, per tant, intentarem com ajustar-nos als temps i poder tocar alguns dels diferents temes que són molt generals. Llavors, comencem, si volem. Jo crec que és una obvietat. Podem partir de la idea de que les xarxes socials són un ecosistema digital on estem habitant i que nosaltres com a joves habitem encara més. Ens heu fet una presentació i una diagnosi clara. Jo crec que la divina per la qual podríem fer una carta que sigués el més realista possible, perquè n'hi ha diversos factors. La primera és que els tempos canvien, que els algoritmes manen i que després no ajuda tampoc la inclusió de la IA, i això ho desenvoluparé després en el tema de la llengua, que també és important. I després tampoc ajuda que encara a dia d'avui, que això seria una carta als Reis, tinguérem, i vaig a dir Dulceida perquè és de les més nombroses, però crec que ens falta alguna Dulceida que parli valencià. Per què? Perquè manen els números, manen els milions de seguidors que pot tenir una influencer. A mi no m'agrada aquest concepte perquè m'agrada dir que creo contingut que la gent ho gaudesqui, tot i que a vegades no es diuen influencers, però bueno, influenciem d'alguna manera, no? Per exemple, els alemanys de la llengua, que seria una d'elles. Però penso que és això, que la carta estaria bé si tots aquests factors no porten d'alguna manera a lo que està de moda en aquest moment. I les modes, malauradament, canvien. Jo crec que una dels desitjos també és adaptar el valencià a aquest canvi de modes. Difícil, però crec que continuarem treballant en això. A veure, jo més preguntes que respostes realment. Pense que sí que és cert que fan falta diners públics, però que segurament amb molts diners públics tampoc s'aconseguiria invertir una tendència que és mundial, global, de llengües dominants i molt complexa. A Catalunya invertissin més diners i tampoc és que ho estiguen invertint del tot i que Joan Carles ha mostrat dades que sí que van un poc millor en qüestió d'identificació lingüística, però tampoc se fan miracles només amb diners públics de la Generalitat. I també faria falta, seguint el professor Pradilla, doncs, allò de complir la llei, no? Perquè la llei d'ús i ensenyament ja diu que les dues llengües s'han de conèixer simètricament i ser bilingües actius en elles, aleshores simplement complir la llei ja faria molt. Subscric totalment el que estan dient les companyies. No sé si puc dir molt més, però bueno, sí que penso que, com en tots els àmbits de la llengua, que fa falta consciència de la nostra llengua i del valor que té la nostra llengua, no? Que ha parlat molt d'Àngel, jo crec que és molt important. Jo faig contingut en valencià bàsicament perquè és la meva llengua i perquè als 14, als 13 o als 15 anys vaig prendre consciència de la meva llengua, que era la meva llengua. I no tinc temor a perdre seguidors, a guanyar seguidors, simplement ho vull fer des de la meva perspectiva. I això també penso que és una finestra que pot veure molta gent i sentir en naturalitat que amb la seva llengua se pot fer contingut i qualsevol altra cosa. Bàsicament això. Jo m'agrada la gràcia i continuem. Sí, jo en això he insistit sempre molt perquè sembla que quan començava tot a despegar un poc la creació de contingut en valencià, al principi jo estava un poc disgustat perquè es basava molt en l'únic fet de parlar valencià. No és com que el contingut girava entorn d'això, que igual era precís, era una cosa necessària en aquell moment, i ara, pues, el que tu estaves dient, hem viscut un procés ja de normalització en el que es pot parlar de videojocs en valencià, es pot fer cuina en valencià. Jo crec que això sí que és una evolució positiva, però se posaven canvis positius damunt la taula, és a dir, al principi girava tot en l'únic fet de parlar valencià, que no em sembla a mi un contingut com a tal, que igual era necessari en el moment, i ara pues, hem aconseguit aquesta normalització. O sigui, jo sí que jo el que vull dir és que ja veu que soc una espècie d'alienígena és un bany d'autoestima. I què en pensen els joves? Bé, va ser cara per cara molt bé tot el que heu dit. Hi ha alguna cosa que a mi m'agradaria matisar, i és, per exemple, que hem de ser capaços de
evitar alguna de les línies ideològiques que la nova societat ens ha... Aquí veiem una gran era que és l'era social, no? És la modernitat. A partir dels 90 passem de la modernitat primerenca a la modernitat tardana. Passen coses, passen moltes coses en el pensament de les persones. I una de les que passen és arribar a la postmodernitat, és la reivindicació de l'autenticitat. L'autenticitat és un valor en el qual descansen moltíssims dels actuals influencers, podcasters, etc. L'autenticitat. I jo crec que més enllà dels milions, que és molt important, per descomptat, el que hi ha de ser capaços de crear comunitat. De vegades grans comunitats lingüístiques, però molt disperses, seccionen els missatges. Si som capaços de crear des de d'aquesta comentava, no? Crear comunitat, per mi és tot això, crear comunitat, aconseguir que conveguem tots al voltant d'un mateix ideari, perquè tenim molt de camí a córrer. I és evident que també ens cal, des de dalt, des de baix i des del mig. Des de dalt diríem és important que tinguem presència en el món de la digitalització i això vol dir posar-hi diners, de veritat. Posar-hi diners de veritat. No digital. A Catalunya s'està fent i veurem quins seran perquè això són canvis lingüístics que en definitiva són canvis socials que no es resolen apretant una tecla, sinó marcant tendències. I hem de situar, diguem-ne, el mercat digital dins de les opcions, una opció suficient dins de la nostra gent. Això a poc hem de fer i hem de mirar de pressionar molt al sedal perquè no perdem de vista que és un món per a les llengües fonamental, en el qual, si no hi estem, per manca de presència tindrem desercions dels propis usuaris. Sobretot el jovent en particular. Dos tensions que veig que hi ha damunt de la taula. La primera és el paper de l'institucional i el paper dels diners públics. No? A vegades, quan no n'hi ha, en volem i pensem que això ens ho salvarà tot, diguéssim, però també quins són els límits, no? I que també les potències, és a dir, que és una ambivalència. I després ja us llenço les dues preguntes i a partir d'aquí deixem de fer la rodeta i parlem amb aquesta creació de la comunitat i que té a veure amb el que es parlava abans, no? D'un contingut que bàsicament estava pensat des d'una lògica de reivindicació lingüística, no? De resistencialisme, a la reivindicació de que hi hagi una dulceida en valencià, no? I que puguem estar digitalment a xarxes parlant d'altres coses que no sigui necessàriament la nostra reivindicació política. Clar, aquí hi ha una tensió de la idea del nínxol, no? D'una comunitat molt sociològica, això diguéssim, una comunitat petita, forta, fidelitzada, versus una comunitat molt més heterogènia, molt més gran, molt més diversa, però possiblement menys integrada entre ells, no? Són dues tensions que poso damunt de la taula, si us desperten alguna cosa. El tema de nínxol és molt interessant perquè se'ns ha arribat a dir que els creadors que fem comunitats, un creador sense comunitat no existeix, perquè al final és la comunitat la que fa que tingués més interaccions, per una banda, a nivell de números, però per l'altra també que tingués projecció a nivell social, perquè comparteixen el teu contingut, arriba més gent i t'acaben coneixent per aquesta gran comunitat, també dels esdeveniments, etc. Però se'ns ha arribat a dir que som una secta del valencià. Jo vinc a trencar una mica la llança perquè anys després, en el meu cas, en el tema dels videojocs i la cultura digital, hem aconseguit que el català, en el cas de Catalunya, estigui d'una manera natural en esdeveniments internacionals com és l'Indie Dev Day o l'Art de Barcelona. Tu entres i només veuràs cartelleria en català. Per tant, crec que és un pas important en aquest aspecte. I després, per l'altra, és que el podcast que acostumaven a fer de videojocs, en aquest cas, podcast en castellà, d'alguna manera han començat a incloure col·laboradors i col·laboradores que ho fan, en el meu cas, que soc valenciana parlant, doncs, com a valenciana també participo i ho faig en la meva llengua. Per tant, costa, evidentment, costa, no és una cosa fàcil, però crec que a poc s'està implantant aquesta llavor fora allà. Sí que és veritat també que Catalunya té i s'implica més en el treball de la llengua dins de la creació de contingut, fica diners per a creadors, fica diners per a aquelles associacions que fan esdeveniments exclusivament en català o que el 90% siguin en català, etc. Ara, però, és una línia
molt prima, perquè tampoc ens podem acostumar a que crear contingut sigui perquè ens pague una institució. Crec que hem de començar, sí que s'ajuda, i és un impuls perquè te dona més material, te dona més pago de publicitat, perquè és un dels requisits dins de les subvencions a Catalunya, però també ens hem d'acostumar a crear de manera orgànica. Sí que costa si ens sortim fora dels temes més naturals que al principi eren només parlar de llengua o política ja te fa mirar. Doncs intentem també consumir. Crec que també és responsabilitat nostra, de la societat, de dir, ostres, si existeix un canal de cuina en català, doncs tria primer el que està el de cuina en català o en valencià abans de triar el que està en castellà o en anglès. Jo era consumidora només de videojocs en anglès i ara m'adapto a crear-lo i a consumir-lo també. I això és un paper que hem d'assumir tots. Sí que hi ha respecte al que estàveu parlant de comunitat i la diversificació del contingut, doncs, és una evidència i és satisfactori que està també. Per exemple, vaig estar a la gala dels premis que fan el contingut de Manxa i veies la multidisciplinaritat que hi havia de contingut, que era el que estava comentant el company abans. Doncs, abans era de i ara tenim una diversitat que pot arribar a molta altra gent, perquè a mi els videojocs no m'agraden, però hi ha gent que els agrada moltíssim i el poden consumir en la seva llengua i ha d'estar normalitzat. El tema de crear xarxa i comunitat és molt interessant, perquè jo crec que el País Valencià és un territori amb una capacitat bastant gran de crear comunitat i xarxa. L'exemple és que aquí està el Subma de Luz, fan un podcast, conviden a gent que fem contingut. Jo soc un home forestal, no me considero ni influencer ni res, jo m'agrada més dir que soc un intent d'adoctrinador, perquè a mi el que m'agrada és adoctrinar, tant a nivell de consciència de classe com de consciència de llengua, i és important este feedback, aquesta retroalimentació que fem entre tots. Sí que és important també que parlem com tot. Perdó, així davant hi ha caires lliures. Tres. Passeu. Sí que és important el que parlem en tot, al final, per a comentar qualsevol cosa. Hi ha una fórmula bastant important que és diners. Això no ho resol tot, evidentment, però les polítiques estan marcades a través de diners, d'inversió, i nosaltres hem de ser conscients que tenim una part de la societat, una part política, sobretot, que va en contra totalment d'esta normalització i d'esta lluita que tenim per mantenir la València per fer una vida normalitzada en València. I s'ha de destacar també, tot i que jo estic molt d'acord amb el que tu dius, que el contingut és una cosa que naix, que ha de ser una cosa orgànica, però els diners estan ahí, i no només els diners públics, sinó també les inversions privades, perquè una cosa que igual podem destacar respecte al principal és les grans inversions que fan empreses com Estrella d'Am o en continguts que viuen exclusivament d'Estrella d'Am. Jo tampoc no vull que aspirem a això, no vull que aspirem així, es dediquen a fer publicitat a una empresa, al final és el sistema que vivim. Però així algunes empreses pareix que comencen a soltar un poquet, com Consum, fa temps que van fer una campanya en Story i tota aquesta gent, després així Túria, ficant tot això. O sigui que també és important la inversió privada. Que no ha de ser el fi no ha de ser els diners, però bueno, és una espenta, que és tornant a lo que deia el company, és una espenta per a, dir, igual no em puc dedicar a això. Perquè al final l'altre dia, per veure un parell de coses per a la xerrada, vaig estar mirant l'informe de Poblet, que és un informe que fan tots els anys sobre la creació de contingut així al País Valencià, i només la remuneració. Està clar que no és el mateix que cobra Cabra Futura que cobra qualsevol altra. Però bueno, a poc a poc, encara és poc, però anem per feina. Has dit Cabra Futura i... Jo estic obert a cobrar. Haurem parat que ha posat sobre la taula Martí, perquè jo crec que just així damunt d'esta taula hi ha els dos punts de vista. Jo, per exemple, per a mi és més important jo ho faig tot en valencià, me dedico a ensenyar valencià i tal, però per a mi la finalitat no és només parlar valencià, és l'antiracisme, l'antifeixisme. A mi m'interessa molt poc que hi hagi una docella, tot i que valore que faria més parlants de valencià, però que vull dir que no és el meu interès prioritari. Però sé que jo no soc el centre del món i, per tant, altres visions són molt vàlides, però que sí, jo estic com en l'altra banda. Penso que no fa falta que estigui tot el contingut ni simplement subvencionar a un youtuber de dretes perquè ho fas en valencià. Aquest és el meu punt de vista. També el model català, també. Sí, a mi el model català em pareix bastant populista i bastant simplista, però és que al final arribar a tota la societat acaba sent una mica
necessitat d'això. I no tinc la resposta correcta, però el que em desperta a mi és aquest pensament de dir perquè hem d'estar al final pagant d'au perquè ho faig en català si fa un contingut que per a mi no millora la societat com a societat. Molt bé. Són coses que s'han de mirar molt tot. Havies acabat? Sí. Jo certament estic molt atent i molt interessat en les coses que van dient, i vaig prenent nota. Però jo ja sabeu que soc més de línies de fons i mirar una mica el context de tot això. I per a mi hi ha alguna cosa que és fonamental que hem de ser capaços de millorar. Abans he dit, i potser el que us diré ara us semblarà una contradicció, he dit una mica que descansar amb l'autenticitat és una qüestió important per a nosaltres. Però el meu objectiu final, això per a mi és una estació de pas. El meu objectiu final és l'anonimat. El meu objectiu final és que la llengua no l'utilitzem per demostrar-nos com som i tal, sinó perquè sigui la llengua per defecte, natural, l'anonimat. Però en tot procés hi ha etapes, no? Hi ha etapes. Ho he dit certament molt interessant. L'etapa que vivim ara és diferent a Catalunya del País Valencià, posem per cas, és que a tots els llocs el català és una llengua marcada. Això és clau per aconseguir la lleialtat i la incorporació de sectors de la població que han estat ja criats, hem vist, no la caracterització de la generositat, posem per cas, no? En un univers comunicatiu nou, que no només és un univers comunicatiu nou, és un univers identitari nou, es construeix identitat des de la xarxa. I aquesta identitat no és capaç de tirar a favor nostre, de poc a poc. Per aquí veig diguem-ne, matisos, però veig una idea comuna. Veig una idea comuna que m'agrada molt sentir-la de boca vostra. Podria fer una coseta? Estic d'acord amb els matisos perquè al final crec que cada vegada nosaltres aquí ens movem en un entorn, tot i que sigui digital, en els casos més digital i educatiu, no? Per tant, sí, a mi m'agraden els matisos perquè al final també aprens i saps com adaptar els altres matisos a un entorn que potser no toquem entre nosaltres, no? I del tema de finançament només un matís també, perquè jo parlava del finançament de ficar diners a un creador per a dir-li comença. En això estic totalment en contra perquè això parla de la línia prima i de dada. Però a mi que vingui tu ja, per exemple, i me digui saps aquest programa que estàs fent a Twitch mos agrada, t'invertim en ell, ostres, gràcies, perquè me donarà més visibilitat per aconseguir el meu objectiu. Jo crec que és una funció molt rellevant entre dependre de les lògiques de mercat, sí que des del mercat privat o des del públic per intervenir en les lògiques del mercat privat, que és un camp de batalla on hi ha molts més recursos, però també hi ha moltes contradiccions i moltes limitacions, hi ha exemples que estaven més de llibertat que plantejava Anna, que és molt potent, que personalment compro infinit, però que també té unes dosis de voluntarisme, de fotre-li molta canya, que a vegades no té la possibilitat d'expandir-se. O sigui, jo crec que hi ha pros i contres en volia tornar a tu, Susana, perquè has apuntat dos elements que jo crec que són fonamentals, que és com l'algoritme opera sobre com els joves veiem i ens relacionem amb el digital, perquè els algoritmes tenen uns biaixos i crec que no és un a favor nostre. Bàsicament això. Recupero de la IA, perquè crec que juga un paper fonamental, és que els últims canvis que ha fet, per exemple, la plataforma d'X ha ficat que la IA traduïsca directament la informació per a nosaltres menys. Podem dir, ostres, més gent arribarà a nosaltres perquè podrà traduir a la seva llengua el contingut en valencià que estem fent, però no, perquè el que estan fent és deixar de consumir contingut valencià real. És a dir, estan traduint el que nosaltres estem fent. Per tant, considero que és una part negativa i jo intento que la gent, almenys del que me segueix de la meva comunitat, no ho faci. I després el tema dels algoritmes. Sí que és veritat que en els últims 7 anys ha canviat moltíssim. És un mercat que canvia constantment, com he explicat abans. Però castiga allò que no s'interactua. Per tant, si una persona interactua negativament en el meu post dient-me fes el castellà que arribaràs a més gent, el típic missatge que tenim constantment, no? Però d'alguna manera arriba. Però què arriba? A un públic que jo no vull. És que arriba a un públic en el que constantment m'estaran criticant, m'estaran insultant, m'estaran venint a boicotejant els directes, els meus vídeos, etc. Per tant, és que és molt delicat el tema dels algoritmes. Clar, com jugues tu amb un algoritme que te castiga també durant els anys? Perquè si hi ha una corba en la que tu els primers anys has tingut molta influència, molta comunicació, etc., però en algun moment
aquests anys has baixat en la creació de contingut, és a dir, som esclaves i esclaves de la creació de contingut, en el meu cas, ja te castiga tornar a començar des de zero. Per tant, has de tornar. Però això torna a lo de comunitat. Els algoritmes juguen principalment en nostra contra, perquè la comunitat ajuda a que no acabem desapareixent. Així que no sé si ha respost perquè és un tema prou complex, però bueno, més o menys. Jo no sé si fa un directe de Twitch, però a mi Twitch m'ha paregut la xarxa més esclavitzant que mai he vist. Continuo, però ja t'ho dic que sí. Hem baixat de tenir mitjanes d'uns 50, que per això ja vos dic que en la creació de contingut de València arribar a que 40 persones estiguen en aquest moment alhora mirant el teu contingut era molt complicat, ara ja si tenim 10 o 6 ja podem donar gràcies. Potser podeu explicar el que és Twitch i com funciona. Twitch en la pandèmia es va posar molt de moda, és una espècie de YouTube, però si no fas directes molt sovint te va penalitzar moltíssim. Estàs obligat a fer directes tot el temps i si no caus en picat. Llavors durant la pandèmia sí que era molt potent com a xarxa, però jo crec que ara s'ha quedat bastant... S'ha quedat bastant, però recupero lo del gran creador de contingut, no? Això ho tirava Ibai. No mos enganyem. O sigui, hi ha un creador de contingut que es diu Ibai, no sé si ho coneixeu. Pues este xic tenia milers de seguidors, com Play, bueno, un cert triumvirat de creadors de contingut que van passar de YouTube a Twitch, el van reviscolar, perquè això ja existia fa molts anys on la gent que jugàvem al World of Warcraft, etc., un joc de rol online, penjaven les nostres partides. I això se va acabar convertint en un canal de televisió en directe. Per tant, este triumvirat de la creació de contingut li va donar aquesta espenta i va ingressar milions i milions de dòlars de la gent que consumia. I seguint el que deia Aina, sí que és veritat que també t'esclavitzava que la gent comentava al xat. Si la gent no comentava, interactuava, te donava bits i subscripcions, també te castigava l'algoritme. Per tant, Twitch va acabar sent això. Què passa? Que Ibai, dic noms però perquè són ells els destacats, no? S'han tornat a YouTube. Per què? Perquè Twitch ja ens ha deixat de donar suport d'alguna manera. Això sí, una cosa positiva que va tenir Twitch va ser que va obrir més enllà dels videojocs. Va obrir a associacions poder fer el seu contingut. Va obrir ajuntaments que parlaven en valencià i també de la zona de Catalunya. Estaven fent els seus plens a Twitch. Vull dir que, imagineu-vos, la gent d'alguna manera connectava amb un públic que mai s'havia vist un plenari d'un ajuntament en un canal com Twitch, no? Però bueno, per no donar-li més voltes, és això. Twitch el va llançar el triumvirat i ara té cap a caiguda. Jo crec que ara és el moment, malauradament, de TikTok i Instagram. Escoltant la companya, jo m'adona que estic més a prop del punt. No faig anàlisis ni com està el moment, però sí que és cert que les xarxes, si n'hi ha una persona que de tant en tant me grava, per exemple, quan pot i quan... però són una eina un poc esclavitzant, evidentment. Si tu te vols guanyar la vida en aquest aspecte, que una cosa me pareix impensable per a mi, però hi ha gent que se guanya la vida, al final tu ho imposes tu, no? És una qüestió que tu vols donar-li aliment a la maquineta, però és una contínua generació de pensament, una contínua passar d'aquest pensament a passar a un vídeo, que això pot acabar en Twitch. De fet, quan parles amb gent que fa contingut, és una cosa com entre tots. Jo estic No estem fent això per guanyar diners i si la màxima aspiració és poder accedir a patrocinar contingut de marques, a mi que no me gusten, vull dir, jo no vull en la vida patrocinar res que no siga perquè jo vull i gratuïtament, aleshores és diferent el nostre punt denunciatiu que una persona que vol dedicar-s'hi, que és més joveneta o que té altres, o que un músic, és diferent. Jo com a consumidor, o sigui, el que me dono compte és que les xarxes el que busquen és crear màquines de contingut i cada vegada més efímer, perquè a veure qui aguanta ja avui dia un vídeo de 10-15 minuts, que abans normal, jo me'n recordo de vídeos de 40-45 minuts, que era una cosa que van anar veient, i ara és que fins i tot en els propis curts que duren un minut, n'hi ha vegades que te posen un curt d'una persona parlant i baix hi ha una carrera de cotxes perquè la gent necessita estímul constant i veure el vídeo per dos, que tots hem de donar la culpa, jo també ho he fet una vegada, veure un vídeo en el doble de velocitat. Dura un minut. Dura un minut de vídeo, no? Un minut de la teva vida
ha nascut en això, però és que tenim un poc, jo tampoc, als 23 anys, vale? Perquè no venim tant d'això, i tot la veritat, jo penso que tots hem perdut cap a l'atenció. En la lectura, en vídeos, a mi me passa, perquè la creació de contingut ha portat a això, a contingut molt ràpid, molt efímer, molt seguit, estímuls que són momentanis, que al minut segurament ja no te'n recordes del que fa dels vídeos. Sí, a més és frustrant, no? Jo, per exemple, quan fas vídeo moltes vegades no hi era tot. I el tema, te poses a gravar un vídeo i te n'adones després que el vídeo dura 2 minuts i la frustració contínua és retalla. Te veus en l'obligació d'anar retallant. Arriba un punt, clar, la gent quan visualitza el vídeo no veu el que has fet, l'explicació que has fet, però tu, quan el veus acabat, és una qüestió de... Hòstia, realment s'estan tenint el que jo volia dir, perquè m'ha tocat retallar una barbaritat, perquè si no... Hi ha un punt d'acceleració de tot el tema de l'acceleracionisme. Una nota de color, no? Però no pot caure en el tema de que les joventuts estan com idiotitzades. El short mane, no? L'informe Poblet que mencionaves tu ho diu, el short és un detall, però al mateix temps són shorts d'altres productes que es veuen menys, però quan dura el vostre podcast? Cada vídeo dura més o menys. En YouTube dura aproximadament 55 minuts, però el que realment té visualitzacions són els reels que se curra Raúl Diego i que ne tenim de més d'1 milió. Hi ha un reel de més d'1 milió sobre companyia trans o associació trans. S'ha repetit 2 vegades la mateixa performance i en la segona volta, altra vegada, 200 o 300.000 views, segons que l'algoritme ahí li agrada aquest tema. Claro, que no és només una cosa o l'altra, no? Sinó que coexisteixen evidentment lo ràpid entre millor i més fàcil, diguéssim, però... El que dona visualitzacions és el reel. El programa el fem perquè José Molins vol tindre un late night, no li donen a punt. I ell se queda ahí editando i se fa la seva resistència en valencià i se queda tranquil. Nosaltres Jo diu que la meva introducció a la xerrada tenia sentit. Sí. A l'hora de perfilar-ho, perquè aquí alguns ens perdem, no? Ens perdem en la mesura que s'incorporeu els nostres anglicismes, absolutament hem parlat, no? D'això del transllenguatge, de la immigració que es genera, no? Com és important que les llengües minoritàries, la nostra en particular, estiga incorporada aquí. A mi deixa'm introduir un nou línia, una nova línia, no? I és a l'hora de formar comunitat, no? I és l'espai comunicacional que volia plantejar. A vegades, per nosaltres, per les nostres llengües minoritàries en general, clar, hem d'enfrontar-nos a processos disgregadors molt importants. El cas de la comunitat lingüística que anomenada la catalanofonia és un sumatori de comunitats de parla. És un sumatori de comunitats de parla de base administrativa. Quan en realitat allò que hem d'aspirar és una relació fluida entre tots nosaltres. Una relació fluida, no vol dir que hem d'anar fins a la mort a l'horitzó que sigui. No, vol dir una comunicació fluida per a mi això és important. I això, a vegades, no ens n'adonem, però els que ens volen ben malament sí que ho saben molt. Per això, en processos permanents, no? D'intentar impermeabilitzar la societat valenciana a la causa de la normalitat lingüística. De vegades, aquí tenim, jo crec que els nous espais que tenen la digitalització democratitzen més també la presència, no? Els mitjans tradicionals la controlaven molt més. Aquí tenim molta possibilitat d'arribar. Però el factor comunitat lingüística per a mi és important. El factor comunitat lingüística. Poder aconseguir que la comunitat puguem remar des d'aquest àmbit que fa una comunitat d'interessos comunicatius, en aquest cas, en catalans, en insulars, que la llengua fluïsca, que ens ajudarà moltíssim a conèixer-nos molt millor els uns als altres, a treure prejudicis, a crear més comunitat. Jo no sé com ho viu, una pregunta. La pregunta que volia fer, i m'ha fet perfecte. Com viu el tema de l'accentualització, d'alçar-nos a altres col·lectius de varietats lingüístiques de la mateixa llengua diferents? Teniu rebujos, teniu atencions, com ho teniu? En altres varietats dialectals, vols dir? Sí, de la mateixa llengua.
hay pues, el predomini, ¿no? Es com la part que emana, ¿no? Nosaltres sempre estem com una mica així, però jo crec que no hi ha cap problema. Jo penso que potser aquests espais poden, evidentment, no recompondre tot el que es va perdre quan van perdre TV3, però sí que és veritat que torna a fer aquest teixit de tota la comunitat de parla catalana. En el meu cas, doncs, per exemple, quan a ajudes públiques catalanes, penso que invisibilitzen moltíssim a tots els valencians directament. No fa falta demanar l'ajuda perquè ja saps que si no eres d'allà o vivint allà no te la donaran, Gencat no te la donarà, almenys és la nostra experiència, però per exemple després en col·lectius autogestionats, per exemple tota la gent d'Arran, Catalunya i gent de barris de Barcelona, al meu grup de música a Palmer ens conviden seguit i toquem a Catalunya, però en aquests espais minoritaris, marginals i molt activistes. Ahí sí que tenim com una profunditat, una arribada molt forta, no? I després també, doncs, jo he sigut professora de l'Institut Ramon Llull, he fet molta recerca i he fet coses en universitats de tot el món, evidentment en catalanística, en estudis de parla catalana, i per a mi és supernatural. Jo era professora de català a São Paulo i jo parlava de català que estic parlant ara, vull dir que en el meu cas és molt natural en alguns espais i molt prohibitiu, molt impossible en altres. No sé per què, però és així, és complex. Mireu, jo com a creadora de contingut, a mi me va venir Catalunya, bàsicament. Però per què? Perquè jo soc de Benicarló, ja sabeu on estem, en la Franja, quasi, i jo vaig començar a crear contingut, jo tinc 35 anys. Vaig començar a crear contingut en 29. I el primer que vaig conèixer només obrir un canal de YouTube de videojocs, per no saber en el context de videojocs. És que feia 10 anys que hi havia una comunitat a Twitch que feia contingut en català i traduïa videojocs d'una manera o sigui, trencar el joc, ¿vale? El que diu trencar el joc és que sense preguntar a l'estudi pues, se entra dins de lo que són les entranyes del videojoc i se canvia la llengua, ¿vale? Portaven 10 anys i a mi me van acollir com una més, no? Per aquesta consciència lingüística de d'on igual, d'on vingues, estàs fent la nostra llengua i me van obrir tota una comunitat i des d'ahí que porto doncs, això, 7 anys. A mesura que hem anat avançant, el que us comentava abans, jo mateixa, quan faig un programa de dones i videojocs, el que faig és sempre buscar a companyes que són de tots els territoris. Som una mallorquina, una valenciana, una de Catalunya del Nord i una de Catalunya Central. Ens ho passem pipa i la gent li agrada escoltar aquesta varietat dialectal perquè també es veu representada. Jo crec que també és vital que quan consumís el contingut esperes identificar-te amb aquesta persona o que puguis connectar amb aquesta persona que està darrere la pantalla. I jo crec que nosaltres amb els anys ho hem aconseguit. Evidentment no és extrapolable a tots els jocs o a tots els continguts perquè parlem abans dels matisos, però almenys en el cas dels videojocs sí que s'ha creat aquesta gran comunitat. Quan se crea un esdeveniment de videojocs venim o intentem anar de tots els territoris i som tots fent pinya. Ara anem a fer un esdeveniment també de dones i videojocs, vindrà gent de totes les parts. I a mi això és el que me fa creure i continuar fent el que estic fent. I només un incís sobre el tema de la creació de contingut general. Jo he tingut alts i baixos, d'alçar un dia dic que m'he tirat una hora per gravar un TikTok d'un minut i tinc 1000 viewers. Què faig? Doncs sí, jo va venir un temps en què em vaig abonar, però jo tinc la meva feina, la meva vida privada, em dedico a l'administració pública i a la gestió cultural. I no, ara me lleva temps, doncs bueno, és el que hi ha. Per què? Perquè jo crec, ara, abans us puc dir que era una de les esclaves de voler crear, de voler créixer, de voler sortir a un programa, ho he fet, sortir a TV3, sortir a Punt, però és que ara és com, no, crec en el que faig i ho faig, perquè m'ha vist que altres persones tinguen el que jo no vaig tenir quan era joveneta i buscava canals de videojocs en el meu. És molt important de cada consumidor també i de cada consumidor jove, que molts ja no han viscut aquesta època de poder veure TV3, per exemple, i de normalitzar i de fer teus també el conèixer els dialectes, normalitzar interaccions entre diferents parlats, perquè és de veritat, n'hi ha xiques que estaven plantant 20 anys i igual no han escoltat mai pràcticament un mallorquí parlar, o un menorquí, o una persona del Rosselló, i això és una cosa molt preocupant, perquè això distancia moltíssim als parlants. Aleshores, tota aquesta comunitat, tornant al tema de la comunitat, no, que s'està creant és molt positiva. Inclús que ja n'hi hagi coses tan reconegudes com per exemple els Premis Crit, que van ser fa 2 setmanes, és molt important. És a dir, uns premis
allí apareixen empreses de tots els parlars, mallorquins, menorquins, valencians, catalans, guanyen valencians, guanyen mallorquins, guanyen catalans, i se normalitza aquesta interacció, no? Entre, o quan hi ha influencers que fan vídeos conjunts, doncs és molt important, per a mi fonamental, normalitzar les interaccions en diferents dialectes. I això jo penso que estem aconseguint. M'agrada molt això, molt sentir-ho perquè és un tema que m'ocupa i preocupa. M'ocupa també perquè diguem-ne, la modernització de la llengua, la formalitat, la no formalitat, com gestionem comunicativament els esdeveniments lingüístics, per a mi és clau, és fonamental. No? I de fet, diguem-ne, jo estic a la secció filològica de les universitats gestionant norma i ara vaig a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua de Quitorres. Per tant, és un tema que m'ocupa. No? I sobretot perquè jo la idea base en tot allò que sempre he defensat, i és que l'aïllament comunicatiu, el fet de funcionar, diguem-ne, com dèiem abans, ja no de manera natural, sinó també provocada, diguem-ne, com a comunitats de parla específiques, acaba justificant models molt demarcatius que no permeten acabar transitant els uns amb els altres en una certa comoditat. No? I la feina que feu vosaltres és una feina que se salta les barreres, diguem-ne, de l'establishment, d'aquells que gestionen si una televisió pot arribar o no pot arribar, etc. Això vosaltres ho salteu al món digital i poseu en contacte una accentualització que és important. En definitiva, és un procés comunicatiu negociador que provoca aïllaments lingüístics amb el temps o no, però és la naturalitat del contacte de la llengua. És un vèrtex, diguem-ne, que potser no hauríem d'entrar d'aquí, però és un vèrtex important. És un vèrtex important, aquesta fluidesa, el conjunt d'autenticitats que conformen la catalanofonia puga surar, puga donar-se la mà. És important. Però aquesta pregunta hi ha una atenció aquí, que és la idea aquesta de als anys 90 tots se van flipant el digital que trencava les fronteres, no? I si, vale, llavors, el digital ens permetrà reforçar una idea molt denostada de països catalans i d'integració de països catalans. Però al mateix temps, crec que el que apunteu és molt interessant, com això acaba generant una dependència de les lògiques catalanes de la producció més valenciana. Aprofito per a plantejar potser una última pregunta més optimista, per acabar amb una pregunta una mica més optimista, diguéssim, perquè el tema de les xarxes, el tema dels joves, té a veure amb la idea de la representació. La idea de veure persones que s'apareixen a tu o que s'apareixen allò que tu vols ser o que te generen una idea de jo he vist aquesta persona que l'estic veient i no puc ser-la, i no puc ser-la en València. Clar, heu plantejat dues idees. Crec que va ser evident que ha sortit damunt de la taula és el tema dels joves institucions, que és un col·lectiu clarament minoritari, clarament, no sé si estigmatitzat, sí, crec que sí, clarament. Però també hem plantejat la idea de lo valencià en una lògica més àmplia. La pregunta seria a qui estem representant i a qui no, i a qui ens agradaria representar i a qui no en l'ecosistema digital valencià. El que estàvem comentant abans de les estructures administratives que a partir de la nostra tasca poden trencar, jo crec que hi ha una gran part de la població catalanoparlant que aquesta retroalimentació en les diferents varietats dialectals és un clar exemple de que això passés el que tenim aquí, el Correlleu que ha fet aquest any. És un clar exemple de que la població, quan vol donar-li pes i força a una llengua comuna, des de la base, sense esperar a que les estructures administratives li donen peu, són capaços d'arribar i de trencar barreres. Crec que és una cosa tremendament important. I penso també que sempre les xarxes estan ahí, estan molt controlades, són multinacionals, ens tenen sempre molt limitats i mai faciliten les coses. És molt important després arribar al carrer sempre. Un correllengua, concerts en directe, un acte com aquest, no? Tot això és per a mi de més valor que el que fem a les xarxes, que també té molt de valor, però la realitat és molt important. Jo crec que ara mateix està més representat tot el tema de
progressista, no? Valencianista progressista, per descomptat. I per a mi això és positiu, però entenc que si volem que molta gent parli la llengua, potser això no és tan positiu. Però per a mi, per exemple, mirant històricament una reivindicació lingüística carlista, o el que seria actualment un Sílvia Orriolisme, a mi no m'interessa. Però sé que si l'objectiu final és que parli més gent i comencem més lliure, m'interessaria. Personalment a mi, si jo tinguera poder i fora polític i me votaren, no ho facilitaria. Clar, és que cadascú tenim la nostra perspectiva política també. En aquest aspecte, jo evidentment vull que la gent faci contingut en valencià. Si vas a fer contingut en valencià sent un puto feixista o un racista i tal, no ho faré. No ho facis, però el que preferiré que no estiguis en xarxes. Evidentment això pot passar, sí, però des de la meva perspectiva no és la intenció. La representació que vull jo és més pareguda a la que fas jo a l'any de més que l'altre pol. N'hi ha de tot en la societat, evidentment. Si utilitzen el valencià, doncs almenys. Jo sí que, a veure, jo diria que encara la creació de contingut encara està polititzada, o almenys que, enllaçant un poc la xerrada d'abans, que tu per ser la identitat teva, és a dir, la gent que comença a crear contingut en valencià a consciència és perquè té una consciència, o sigui, encara no m'ha arribat a aquest punt de fer-ho de manera tan normalitzada, és a dir, la persona que comença a crear contingut en valencià, siga de cuina, siga de videojocs o siga de parlar de política, és perquè té una certa consciència, encara no hem arribat a aquest punt, són les fases en les que hem anat passant, encara no hem arribat a aquest punt de que sigui una cosa orgànica i natural. Ara bé, estem d'acord en això? A veure, la gent que són progressistes, doncs sí, és el que estava dient Aina, volem missatges d'extrema dreta emesos en valencià? Jo personalment no, però no cal això, jo sí que podria fer un paral·lelisme en el que passa en el món de la indústria musical. Al principi, la música valenciana era una música eminentment reivindicativa, però perquè era una qüestió que era necessària, era precisa. La música en valencià, de fet, quan avui es deia això de música en valencià, no? Que avui en dia jo sempre reivindico que no em dedico a això, perquè escolti, la música en anglès, bueno, quina música en anglès? El trap, el reggaeton, el pop, el rock, el heavy metal, avui en dia ja tenim tot això. Al principi, molta gent, la gent el que te diria, ai, és que la música en valencià és això, sempre és el missatge polític, sempre és la música... Sí, tot, però que era de fet, els grups de 70, 80, 90 eren reivindicatius, però perquè era necessari. Ara ja hem arribat a aquest punt en què n'hi ha grups que, tot i que jo considero que per fet de parlar de català i valencià sí que tenen una certa consciència, però no són tots els grups polititzats. El seu missatge no necessàriament està polititzat i a més jo penso que això és positiu. Ara no m'agradaria tampoc aparèixer grups que promouen missatges d'extrema dreta de la mateixa manera, però bueno, igual normalitzar un contingut en valencià més del dia a dia més normal, doncs igual això sí que pot ser. Mireu, la majoria de creadors de contingut ens fa carrer, no? I jo crec que això se nota en els que... Uns línies grogues de valors, uns rojos de valors molt clars, que més enllà d'allò no hi hauria d'haver cap altaveu que les pogués difondre, no? Però l'espectre ideològic d'esquerra, dreta, democràtic, s'ha de poder difondre i guanyaríem molt a la mesura que féssim un salt en què tinguéssim un valencianisme de dretes que parlés valencià i estés convençut que... Però el problema és que ja per valencià la llengua sembla que és part de l'esquerra, però el problema no és nostre, el problema és que la renúncia l'han fet ells. O sigui, jo ho veig així. El problema és que no s'ha clar. Diuen, és que la llengua sembla d'un espectre polític d'esquerra, però és que estan renunciant de forma contínua a la seva llengua. Són ells els que hauran de fer un pensament. No em justifico, jo ho he dit. Crec que ens queda un primer marc com tancar, uns 5 minuts, i tancarem doncs, amb una altra carta als Reis, no? O sigui, com voldríeu, però això, imaginar com línies de fuga futurs, com us agradaria que fos l'ecosistema del digital valencià en 1, 2, 3 anys, perquè els digitals tots els tempos són molt curts. Què us agradaria que passés? Breu, vull dir que és una pregunta picadita, digamos. És difícil per lo que vivim diàriament els que estem dins de l'àmbit tecnològic. Per això és difícil, però per a mi l'ideal seria obrir el
contingut de manera natural i que de manera natural el que té, d'alguna manera això sona molt consumista, però el primer que te surt de pantalla és un anunci o sigui un vídeo destacat, sigués en valencià. Jo crec que això no ho anem a aconseguir en molts anys, jo crec que això seria començar d'alguna manera, tard, però començar. Reprenent la idea de Simer sobre la qüestió de la IA i reprenent també la qüestió de l'autenticitat, pense que les llengües minoritades en aquest context actual comunicatiu són posseïdores d'una autenticitat que potser no tenen en anglès o en castellà perquè encara hi ha més el que es diu eslopizació, que és contingut escombraria en xarxes que està generat per IA, que cada vegada en tenim més, arribarà un moment que pràcticament serà una anècdota el que siga contingut de creació artesana, no? Com si diguérem. I aleshores ahí nosaltres jo crec que tenim l'avantatge que som més genuïns en el sentit que com que comptem amb uns recursos tecnològics per a fer-ho automàtic, per exemple, no podem subtitular en català, la IA per a generació de text funciona bastant bé en català, però per a qüestions de subtitulació no, per a qüestions de doblatge tampoc, perquè t'ho fa tot en oriental i és molt ortopèdic per a nosaltres, etc. Doncs ahí serà com fer un valencià pot arribar a ser una marca d'autenticitat en el contingut de les xarxes socials que estarà podrit per l'eslopització i ahí potser guanyem un poc de valor. Jo estic d'acord, que continua sent autèntic, que siga massiu i que arribi a tots i que la gent s'animi a fer contingut en valencià i que aquesta forma d'animar-se doni peu a que la gent continua fent més contingut encara en valencià. Bàsicament això no aspirem. Que ni tan sols siga un dubte, no? Una persona valenciana parlant, que ni tan sols tinga el dubte a l'hora de dir, vaig a començar a crear contingut, en quina llengua ho faig, no? O sigui, aspirem a això, no? Que aquesta persona, que això no sigui una llengua interna, que directament és la llengua en la que jo pense, parle i sent, per què no hauria de fer-ho amb això, no? I també, per llançar de cara als consumidors, tots encara que creiem contingut som consumidors, és que nosaltres també hem de fer la nostra feina i hem de prioritzar el contingut en català. I ja no només en contingut, sinó jo a vegades m'ha passat a mi d'anar a fer una recerca a Google i escriure alguna en castellà pensant-me que vaig a trobar més informació, que és cert, no? I després borrar-ho i dir, per què no hauria de buscar-ho en valencià? I per tant, nosaltres com a consumidors també hem de fer el nostre esforç, no és un esforç, hem de fer la nostra tasca de volcar-nos i recolzar i suportar el contingut en català. Sí, jo també podria dir que tot el procés que escric del Guadal passés d'estar anonimat, que és una exigència, d'una autenticitat, que és una exigència actual, claríssima i estratègica, a un anonimat, a la llengua per defecte. I això es des de la mà d'una societat que a poc anés prenent consciència de la necessitat de mostrar-se com a tal a través d'una llengua, molt d'autoestima i amb aquesta voluntat de completesa que necessitem. És una carta als Reis, òbviament, i en el marc d'unes dificultats extraordinàries en una societat, una part de la qual ha perdut la llengua. Una part de la qual ha perdut la llengua com a patrimoni i l'altra no l'ha tinguda mai com a patrimoni. Hem de aconseguir patrimonialitzar globalment la llengua, treure'ns la culpa del damunt, la culpa de canviar de bàndol, i el problema no és el nostre multilingüisme, el problema és el seu monolingüisme. Per tant, un canvi social és el que donarà sentit a un nivell digital d'excel·lència. Jo ho deixaria aquí, perquè al final... No ens fem de més, però... Moltes gràcies a tots i tots. Quedeu-vos perquè ara veig un Madruxa i és molt preciós i és molt guai.